Des de l'atenció primària el que intentem primer és veure quin tipus de dolor té i si aquest dolor pot ser causat per algun problema molt important, com pot ser algun tipus de càncer, algun tipus de malaltia inflamatòria. ¿Vale? El primer paper del metge de família és discernir si aquest mal d'esquena és un mal d'esquena simple o pot ser alguna cosa més. Nosaltres tenim una visió diagnòstica, és a dir, després del metge de família que ha fet l'anamnesi, ha fet l'exploració, doncs poder fer una exploració més dirigida i demanem exploracions complementàries que, si, com a col·laboració al metge de família, en un nivell podem més especialitzat i després com part de l'equip de rehabilitació per dirigir i valorar el que serien els tractaments de fisioteràpia o de teràpia ocupacional o el que fos. El traumatòleg el que faria veuria aquesta lumbalgia en el cas de que el rehabilitador o el metge capçalera doncs no tingués èxit a l'hora de tractar-ho. En principi, quan el pacient amb lumbalgia arriba al traumatòleg és perquè hi ha una possible indicació de tractament quirúrgic. Tenint en compte que la lumbalgia, el mal d'esquena, pot ser secundari a distintes patologies del raquis, però en principi sempre indiquem la cirurgia de columna quan hi hagi una patologia objectivable i que aquesta no hagi sigut tractada d'una forma exitosa amb tractament conservador, ja sigui amb tractament farmacològic, amb rehabilitació o amb la clínica del dolor. Només un tant per cent relativament baix de les lumbàlgies que ocorreixen cada dia a la població en general són tributàries i acaben en mans d'un cirurgià, d'un traumatòleg en aquest cas. El que sí que hem vist amb el confinament és que els pacients que més o menys tenien controlats a la consulta, degut al confinament, el que sí que la meva sensació és que han empitjorat. I han empitjorat perquè clar, fonamentalment han estat a casa sense fer gaire exercici, la majoria s'han engreixat i tot això són factors que poden empitjorar una lumbàlgia.